La Guàrdia Civil ha desarticulat una organització criminal dedicada al tràfic internacional de marihuana que es dirigia des de Valls. S'han detingut 31 persones de 5 nacionalitats diferents, als quals se'ls imputen els delictes de tràfic de drogues, pertinença a organització criminal i frau en el consum elèctric. Durant l'operatiu s'han desmantellat 12 plantacions indoor i s'han intervingut 12.600 plantes de marihuana i 190 quilos de marihuana processada i 55.000 euros en efectiu. L'entramat estava dirigit des de Valls per una dona de nacionalitat sèrbia que contractava persones d'aquesta nacionalitat per controlar les plantacions. A més de Valls, també s'han fet registres a Torredembarra o Cabra del Camp.